La meva pràctica en aquest moment està configurada com processos de recerca en els que intento explorar preguntes a partir dels mitjans que m'ofereix la pràctica artística. Ara, per exemple, darrerament em trobo treballant sobre la qüestió de la veu. Habitualment utilitzo figures mitològiques per explorar diferents qüestions com ara la idea de la repetició a través de la nimfa Eco o el missatge del perill a través de les sirenes. Aquesta mena de figures em permeten també introduir qüestions narratives o ficcionals en el treball. Jo crec que l'art és sobretot investigació sobre les formes de fer sentit. I l'artista seria un agent en aquesta tasca, algú que produeix situacions, dispositius, que són sobretot dispositius de comunicació i de trobada amb altres, llocs des dels que es poden explorar preguntes, en els que es poden indagar sobre maneres d'estar junts, pensar altres realitats possibles. Diguem que penso que l'artista sobretot fa aquesta tasca especulativa i com exercicis d'ordenacions possibles del món. Ningú pot dir exactament el que pot l'art. És com l'art pot ser moltes coses, pot ser l'artefacte més banal i també pot ser un motor poderosíssim de canvi. L'art pot ser crític i efectivament jo el que sí crec en la responsabilitat individual de cadascú de nosaltres, sigui quina sigui la feina que fem en realitat, d'adreçar la nostra tasca i la nostra manera d'estar al món des d'un sentit de la responsabilitat i d'alguna manera contemplant les repercussions ètiques del que fem. I per tant jo crec que l'art sí, segurament hauria de tenir aquesta component. No hauria d'estar potser feta explícita en el treball, però sí que hauria de contemplar aquesta dimensió. El mercat de l'art és senzillament una dimensió més de l'àmbit de l'art contemporani. Té un paper, efectivament, en el sentit que és un circuit de distribució, de visibilitat també. És simplement una altra capa, no és ni la central ni tampoc la única, però sí, efectivament té un paper al mercat de l'art. I'm writing these lines to tell you, in case you didn't already know, that I'm giving up. I am surrendering, just like a walled city would do after a long war. Doncs a les institucions de l'art contemporani els demanaria, sobretot perquè tot sovint es posa un èmfasi en els recursos són molt importants. Vull dir, tots necessitem recursos per la nostra supervivència i per ser sostenibles. Els recursos poden ser de molt tipus, també poden ser, per exemple, el temps. Crec que les institucions haurien de fer possible, de possibilitar processos de treball més llargs, que d'alguna manera s'ajustessin millor a com són els nostres processos de treball, que a vegades necessiten temps de maduració molt més llargs que el del programa, el del calendari. Doncs això, que fessin possible aquests processos més llargs i també segurament que enfortissin les xarxes, que servissin, que les institucions fossin un node, que propiciessin una idea de comunitat, sobretot.